al pavelló municipal Galetet, on aquesta tarda té lloc aquest acte de sortida, el tret de sortida, acte preludi de la nostra festa major, com és aquesta Olimpiada d'Atletisme que organitza ja fa 16 anys l'àrea municipal d'esports de l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar. I per parlar-ne una mica ens acompanya la coordinadora de l'àrea d'esports, la Sílvia. Sílvia, bona tarda. Molt bona tarda. Veiem que el poliesportiu un any més els xiquets han respost, hi ha un munt d'activitats programades. En concret, què és el que hi ha esta tarda? Què s'organitza? En què consisteix aquesta Olimpiada? A veure, com has dit tu, és la 16a Olimpiada d'atletisme que fem. Consisteix en 4 proves olímpiques, salt de llargada marató, prova de velocitat i llançament de pes. I el campió de les 4 proves o el xiqueta que suma més punts a les proves és el campió oficial de l'Olimpiada. En veiem de diferents edats. Com va la qüestió de categories mixtes, femení i masculí? Com ho heu organitzat? Organitzem l'acte amb 4 categories, des de patufets fins a levi, nascuts del 2013 fins al 2005. Llavors tenim amb categoria masculí i categoria femení. Veiem bona resposta per part dels xiquets i xiquetes. Hi ha pòdiums, hi ha medalles. Sí, hi ha pòdium, hi ha medalla per als 3 primers i després una medalla per agrair a tots els participants que hagin acudit a l'acte. Doncs Sílvia, moltes gràcies i molt bona festa. Moltes gràcies i bones festes a tothom. Bé, doncs aquí tenim un munt de xiquets i xiquetes participants d'aquestes proves i a mi m'agradaria que m'expliquessin, perquè he vist que estàveu molt atents a lo que s'explicava a la Tere, que havíeu de fer, el que valia o no. Miquel. Sí? Te dius Miquel? Sí. Explica'm què s'ha dit la Tere. Que no podien sortir d'aquell carril perquè si no ens descalificaven. Molt bé, i havíeu de caure d'alguna manera especial, no? Sí. Teníem que, per lo menos teníem que anar les mans per endavant, perquè així toquen les mans davant i arribem més a lluny. Clar, i puntua més. Sí. Quines són les proves que heu fet fins ara? Les proves que han fet ara han sigut per uns carrils, teníem que anar fins a arribar a la paret i els dos que arribaven primers se qualificaven a la final. Correcte. I ja per acabar, voleu desitjar a tots unes bones festes a la tele a tothom? Bones festes! Bones
d'aquests guanyadors, d'aquests premis del 17è concurs de fotografia paisatgística de les Terres de l'Ebre. Ens acompanya el gerent de turisme de l'Ametlla de Mar, Dami. Bona tarda, benvingut. 17 anys ja d'aquest concurs, enhorabona. Hi ha moltes participacions, hem parlat de 51 participants, 165 obres. Què té aquest concurs? Què té aquest premi de fotografia de les Terres de l'Ebre? Aviam, com molt bé dius, Fíniques és una majoria d'edat ja d'un concurs de fotografia, però això és, ens hem de donar l'enhorabona, ens hem de felicitar a tots, no? Jo crec que el que té és la riquesa paisatgística, no? Que té la cala, que té el nostre poble, que té del Tebre, el delta, i que té les Terres de l'Ebre, no? Esta varietat de contrastos, de platges, de cales, els arrossars, el riu, la muntanya, els ports. Tota aquesta varietat fa que jo crec que fa l'èxit d'aquest concurs, no? Els participants venen a les nostres terres, venen a la cala i jo trobo que és meravella, no? Del nostre paisatge. A vegades potser no som conscients, no? Lo afortunats que som a la cala de viure en aquest entorn tan natural, i jo crec que és l'èxit d'aquest concurs. Un concurs, un premi que durant els anys ha anat incrementant categories, i també enguany hem tingut el primer premi dels bons dies que pengen els seguidors al Facebook i al Twitter de turisme donant el bon dia, no? Sí, jo crec que és una foto que es mereixia, no? Este reconeixement que estigués aquí entre nosaltres, no? En aquest cas, l'amic instagramer Gerard Figueres Pijuan, no? Guanyar d'entre 365 fotografies de cada dia, des de turisme donem els bons dies a les xarxes socials per votació popular, també és un mèrit que pugui estar aquí, no? I és un homenatge amb ell i a tots els instagramers i a tota la gent que dia a dia penja fotos de la cala amb el hashtag Ametlla de Mar, no? El favor que ens fa la cala, d'aquesta gent que arreu del món puguin veure aquestes fotografies tan espectaculars, no té preu. Jo crec que no té preu i és incalculable, no? Doncs ja per acabar, Dami, quan podrem veure totes aquestes fotografies premiades? Aquestes fotografies es poden veure aquí a la cala, aquí als portos de l'antiga cofreria de pescadors, per la Candelera, dijous i divendres, dia 3 i dia 4, pel matí de 10 a 1 i de 5 a 7 per la tarda, no, de 4 a 7, perdó, i el diumenge de 10 a 1 pel dematí. I després, al mes de maig, a Deltebre, per la Fira Deltafira, se poden veure totes les fotografies, les premiades, finalistes i tots els participants. Aquí, per motius d'espai, només podem exposar els premiats i els finalistes. Ens agradaria posar-los tots, perquè tots se mereixen que la gent vegi aquestes obres d'art, però és impossible. Sí, perquè el jurat no ho té gens fàcil. Dami, enhorabona per aquests 17 anys i, com molt bé dies, a caminar i a treballar ja per la majoria d'edat d'aquest concurs. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i bones festes a tothom. Ens trobem al Port de l'Estany, on avui té lloc una competició esportiva innovadora a l'Ametlla de Mar. És la primera vegada que s'organitza aquest canicross, i per saber-ne més detalls, per conèixer en què consisteix el canicross, ens acompanya l'Anna Boigas, organitzadora de l'acte. Anna, bon dia. Què és el canicross? Hola, bon dia. Doncs el canicross és una cursa en la que corres amb el teu gos. És una cursa en la que ell és gran part del protagonista, perquè ell va davant i vas tirant de tu. És a dir, qui té la veu cantant és l'animal, és el gosset. Sí, ell ha d'anar davant i si ell no vol córrer no hi ha canicross. En breu comença aquesta cursa i veiem que els gossos estan tots molt ben preparats d'estris per poder-ne participar. Explica'ns una mica quins són els utensilis, els estris que porten el gos i també els acompanyants. Exacte, doncs els gossos han de córrer amb un arnès especial. Aquest és el d'ella, per exemple. Aquest arnès va posat. Molt bé, guapa. Aquest arnès el que fa és que quan el gos estira, la força que fa es reparteix per tot el cos del gos. No està estirant ni del coll ni de sota les potes, sinó que li agafa bé el pit i fa que la força la faci amb tot el cos. I després va lligat a la cintura, no? Aquí portaríem un mosquetó enganxat aquí amb la línia.
Aquesta línia té un trosset elàstic perquè quan ell estira, que dona estrabades, no es faci mal ell a l'esquena i tampoc te'l faci tu. I això aniria lligat a un arnès que portaríem nosaltres. Anna, veiem gran quantitat de participants. Ha tingut molt d'èxit, no, aquesta prova? Per ser la primera edició estem contentíssims. Hem tingut molt d'èxit, no ens ho esperàvem, però a l'últim moment s'ha inscrit moltíssima gent. Una prova que també té uns fins solidaris. Exacte, els beneficis que recollim d'aquesta prova va pels engrescats de les Terres de l'Ebre. Doncs moltes gràcies, Anna. Endavant en aquesta iniciativa i esperem retrobar-nos l'any vinent en el segon Canicross de l'Ametlla de Mar. Moltes gràcies. Estem a la presentació dels Premis de Narrativa Vila de l'Ametlla de Mar, on aquest matí es farà l'entrega a la guanyadora d'aquesta 24a Premi de Narrativa Vila de l'Ametlla de Mar 2016. És la Sílvia Romero i Olea amb aquest llibre, A la colònia hidràulica i altres contes. També ens acompanya el guanyador d'aquest Premi de Poesia, Nit de Poesia al carrer de l'Ametlla de Mar en la seva 7a edició amb aquest poemari, Casa per casa. Primer que res, l'enhorabona als dos i Sílvia, A la colònia hidràulica i altres contes. L'hem fullejat i trobem cites que fan referència a l'amor d'autors coneguts. Per què? Perquè l'amor seria una mica el fil conductor de tots aquests 13 contes, tot i que no parlo de la mort pròpiament, és a dir, no parlo des d'un plantejament teòric, teològic, filosòfic, sinó que senzillament cadascun dels contes té una de mort. Aleshores, aquest és el fil conductor i he aprofitat aquestes citacions per encapçalar cadascun dels contes. Per què hem de llegir aquesta colònia hidràulica i altres contes? Per què ens el recomana? Doncs jo el recomanaria perquè hi trobarem registres molt diferents en cadascun dels contes, perquè tan aviat trobes un conte ambientat en un escenari de ciència-ficció, com en un de fantasia, com una tragèdia, còmic, també sempre hi ha un besllum d'ironia al llarg de les narracions. O sigui, són molts subgèneres dins del gènere de narrativa breu. Enhorabona una vegada més, Sílvia, i a continuar escrivint. Moltíssimes gràcies. Ens acompanya també en Ricard de Sola. Enhorabona, en Ricard. És un poemari, Casa per casa. El poema va dedicat a un públic específic? No, en principi a qualsevol persona que li agradi la poesia, o fins i tot que no li agradi la poesia, perquè són poemes curts, escrits amb un estil molt senzill, llavors jo crec que pot agradar fins i tot a la gent que no està acostumada a llegir poesia. Té un vocabulari rebuscat o és més aviat d'anar per casa, podríem dir? És més aviat d'anar per casa. Jo, quan escric poesia, el que intento és buscar la senzillesa, no? Per exemple, com la meva referència en català seria Martí Pol, per exemple, no? Llavors és un tipus de poesia que intento que sigui entenedora, que no sigui complicada, que no sigui artificiosa, no? Casa per casa, què trobem? On ens situem? Què vol que trobéssim en aquest poemari, en aquest llibre? Intenta ser un poemari actual que tracti sobre els problemes avui en dia, que el problema més gran que trobem avui en dia és la crisi econòmica que hem patit aquests darrers anys, no? Llavors el poemari és un poemari de poesia urbana en el qual intento reflectir doncs, això, no? El patiment de la crisi, i això està fet amb poemes que estan dedicats a un edifici de veïns. Cada poema correspon amb una vivenda concreta, no? Llavors això em permet reflexar molts tipus de situacions i molts tipus de personatges diferents, no? Però tots amb el denominador comú de ser poemes
que tenen a veure amb l'actualitat i amb la crisi econòmica que estem vivint encara. Doncs l'enhorabona, a continuar treballant per la cultura catalana i ja podeu adquirir aquests 2 llibres, Premi de Narrativa Vila de l'Ametlla de Mar amb Sílvia Romero i Olea, a la Colònia Eudràlica i altres contes, i també aquest Casa per Casa de Ricard de Sola. L'enhorabona. Tot a punt a l'envelat de Festa Major per donar inici al concert de Candelera de la banda de la Cala i ens acompanya el director, l'Emilio Cabello. Emilio, bon dia, benvingut a la televisió. Veiem que heu canviat l'uniforme, no? Heu canviat el look? Sí, hem fet, com vam comentar l'altre dia a la ràdio, l'entrevista que vam fer, estem ficant-nos en el paper d'una petita orquestra de poble, en aquest cas una gran orquestra de poble, que ve a fer el ball, en aquest cas, concert vermut per la Cala, per l'Ametlla de Mar, i ens hem adequat estilísticament també a l'ocasió, i tant. Què heu preparat per a aquesta actuació? Hem preparat un repertori pràcticament tot nou. Des del concert de Santa Cecília hem tingut un parell de mesos per treballar-ho i és tot repertori ballador. O sigui, clar, hem aprofitat els pas dobles, que és l'únic que normalment fem ballador, però tot l'altre és música des de valsos, mambos, xa-xa-xas, boleros, alguna baladeta, algun tema així més pop. Tot el repertori és nou per l'ocasió, per al concert de gala de Candelera, evidentment, s'ho mereix. Cada any esteu treballant un concert diferent, un concert peculiar, i aquest any podem dir que és la primera vegada, no?, que feu un concert d'aquestes característiques. Sí, penso que sí, que al poble no s'havia vist mai, o sigui, la gent ballava amb les orquestres de nit, no?, amb l'orquestra d'escenari, però aprofitar la banda de la Cala per un esdeveniment així, penso que és la primera vegada. I si la cosa funciona i al poble li agrada i els músics estan còmodes, no descartem repetir-ho altres edicions de Candelera, evidentment. També, aprofitant aquest concert, voleu fer un acte solidari, no? Sí, ens vam comprometre, ja portem una política com a entitat perquè pensem que estem amb molts crios i amb molta canalla i educar-los en valors és important constantment. Llavors, estem fent una política d'actes filantròpics, solidaris, important ja des de fa uns mesos, des d'anar a tocar en un centre de gent gran per Nadal, de la recollida d'aliments, que també vam participar en un cercavila, i ara vam fer una rifa de Nadal i vam prometre que el 5% dels diners recaptats serien per una entitat sense ànim de lucre, una entitat benèfica, i en aquest cas serà Càritas, i li donarem aquest 5% del que vam guanyar, i ho farem avui també. Doncs Emilio, no et volem entretindre més, veiem els músics preparats, endavant amb el concert de Candelera. Moltes gràcies, a Y per últim, les esportistes del Club Making Dance. Un fortíssim aplaudiment per a elles.
bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang walla walla bang bang. Els pares i a les entrenadores. Moltes hores de dedicació, esforç, constància i treball que de vegades no hem sabut agrair-te prou. Ready